és una altra activitat que es va organitzar el 91 al Casal de la Joventut, dintre ja de les activitats de l'Esplai Espurna, el matí del retallable. Es tractava, doncs, d'això, de que els xiquets es gitessin damunt del paper d'embalar, d'aquest paper d'embalar, que dibuixessin el seu contorn damunt del mateix, que el pintessin i que després, finalment, es dediquessin a retallar-lo fent així un quadre de la seva pròpia figura. Una vegada confeccionats els dibuixos, es van penjar i es van exposar un parell de setmanes al local del Casal de la Joventut. Finalment, qui va voler se l'emportar a casa. Després, cada un feia l'explicació del seu dibuix. ¿Podemos una ràdio? Sí. Jo que estic... Estàs dormint? I com és que estàs amb els ulls oberts dormint? Vam ficar a poder i vaig fixar-nos. Vaig fixar-nos. Dibuixa-la, va! Si no caure en un bidet de mi. Com la retalla? Que veigues que venen hasta de menors aquí a menjar. Si li fotran la bolina dintre l'ull? Home! Vinga? Vinga, ara,